coneixement popular que hi havia de la feina que feia el Josep Maria Huertas Claveria ens ajuda a ressaltar que persones carregades de bones intencions, persones que estimen la llibertat, que estimen els drets, que estimen la llibertat d'expressió, van ser injustament condemnades i, per tant, ens sembla que és una bona manera, i agraïm molt a la seva vídua que ens ajudi a explicar-ho, ens sembla que és una bona manera de posar en valor tota aquesta feina que ha fet el Parlament de Catalunya i que ara fa el govern per reparar la dignitat que mai han perdut totes aquestes persones que han estat objecte, que han estat víctimes de judicis injustos, de judicis sense cap garantia.